Ahir es celebrava la festa de cloenda de la campanya sobre prevenció dels accidents a la llar per a persones grans. Una campanya que va començar el febrer passat organitzada per l'Àrea Bàsica de Salut del Raval Nord. Vam detectar que venia molta gent a curar-se per petites lesions que a l'hora de preguntar es havien fet dins de la llar. Llavors vam decidir estudiar aquest fenomen i vam fer unes enquestes per veure com estaven els domicilis dels nostres clients. I vam detectar una sèrie de factors de risc que vam creure que l'infermeria podia incidir. La campanya ha consistit bàsicament en cursos, tallers i xerrades per tal d'informar la gent gran de les situacions que poden provocar accidents domèstics. Activitats que han tingut una gran acollida. A l'última xerrada que vam fer en el nostre centre per la població es van presentar 165 persones. Això, evidentment, algun company i companya ens ha dit que a vegades ni molts mítings polítics tenen aquesta audiència. La campanya ha estat mereixedora d'una beca FIS del Ministeri de Sanitat i Consum. L'any vinent hauran de presentar la valoració del projecte, que per ara es pot qualificar de molt satisfactori.